Entrar a l'univers de la il·lustradora Joana Santamans és endinsar-se en un zoològic particular on les espècies viuen en llibertat, de colors i formes. Esquirols, peixos i gats que desafien la gravetat, conills, cérvols i coales que juguen amb confeti i ocells, lloros i escarbats que reinventen la perspectiva. Tots habiten en un bosc encantat fent sovint de fustes reciclades. Al voltant d'aquesta Alícia en el País de les Meravelles, qualsevol superfície pot acabar plena de pintura i qualsevol situació quotidiana esquitxada pels seus pinzells. Després de treballar en el disseny gràfic, corporatiu i de webs, valora més que mai la calidesa dels materials enfront de la fredor de la pantalla d'ordinador. Necessita embrutar-se i notar l'olor i el soroll dels retoladors movent-se al ritme de la música del seu inseparable iPod. Avui ens crearà expressament el Santamans Park, un bosc imaginari perquè la Viviana i el Julio puguin intimar una estona.